La música i el ball formen part de les teràpies per desenvolupar les capacitats de les persones amb paràlisi cerebral. La innovació és l'aposta principal de l'associació Esclat Ara, que celebra 40 anys treballant per la inclusió d'aquest col·lectiu. Buscant sempre altres solucions, altres maneres de donar aquesta atenció. Una atenció que ha evolucionat molt amb el temps. Ara s'ha professionalitzat, però abans la feien les famílies. Esclat té dos espais al Guinardó, el centre de dia i el centre de treball. Estic calibrant la roda perquè sigui el més ajustat als paràmetres possibles. Aquí treballen de forma controlada usuaris que abans han passat per l'escola que tenen a les Corts. N'hi ha que aconseguiran trobar feina en empreses externes. Es tracta d'això, de que cadascú arribi a fer el seu projecte de vida, el que pugui i realment vulgui fer, i acceptant, evidentment, les limitacions que tots tenim. L'ús de les noves tecnologies és un element clau en les tasques que desenvolupen. Un altre és l'atenció i la dedicació que hi posen.